Arriba el dissabte a la tarda i potser no saps què fer. Hi ha un lloc amb les portes obertes que t'espera des de fa temps. Fes el pas i surt de casa, que el sol t'acompanyarà. Quan posis els peus al club i no em voldràs tornar a marxar. Vosaltres que heu estat tants anys a l'Esplai, quines coses en destacaríeu? Realment què veu aprendre o quines coses us van quedar gravades? Bueno, jo, entre altres moltes coses, que podríem estar aquí hores, diria que tenir altres punts de vista, no? A veure la vida d'una manera diferent. Jo crec que com a nena també he après a ser responsable. Sí. I a fer les coses per mi mateixa, i a que nosaltres érem capaços de fer-les, sí. Sí, que no necessitàvem que algú ens digués el que havia fet. Sí, a veure amb nosaltres. I a cuidar-nos com tots entre tots, no? Que érem com una gran família, realment. I la força que com a grup tens i que com a mi m'ho ha ensenyat el club i això. Mm. És un lloc on creixen els nens, també, i no? I se'ls tracta d'una manera diferent, no és una escola. És com un espai de llibertat. Sí. Sí. Compartir, d'estar a l'aire lliure, de jugar per jugar. Que potser ara el món és com bueno, més individual. De relacionar-se, de tornar una mica al que era abans, no? Tornar, diguem-ne, a les places i tot. Jo crec que és el millor regal que li pots fer als teus fills. Quants heu sigut nens i després també heu sigut monitors? Tu també. Nens i monitors. Tots, no? Sí. I a la resta que falten. I de fet els que falten també. Tot el grup. Jo recordo que era un equip que passava molt bé, està prenent a un a l'altre. Gràcies. Hola. Mira, que se't veu bastant bé. Jo vaig néixer a l'Esplai, perquè els meus pares eren monitors. Jo vaig fer un curs per poder treballar els estius, el curs de monitor, i vaig conèixer el Xavi. Jo, per mi, és el saber passar-t'ho bé amb el que tinguis. Estava pensant en aquell moment. Ja està, sense necessitar que et venguin res, ni que t'organitzin res, ni que et posin davant d'una pantalla res. Simplement trobar-te amb gent i dir, va, què fem, que m'avorreixo, doncs fem això. I fer-ho i passar-t'ho bé. I passar-t'ho bé. Aprendre que si jo paro la taula avui per tothom, doncs demà me la pararan per mi. I totes aquestes coses que aprens convivint. Nosaltres vam continuar un esplai que s'havia tancat, perquè ja feia 4 anys que funcionava. La gent es va apuntar al curs de monitors. Els vam inventar un curs de monitors. Es va inventar el curs de monitors, sí, perquè de cursos de monitors no hi havia. Les pautes eren de que, sobretot, nosaltres no érem ningú per educar nens, sinó que érem persones que podíem conviure amb nens i fer activitats amb nens. Bueno, hi havia molta necessitat en aquell moment a Cerdanyola d'activitats per nens. Un espai on poder-se trobar amb altres nens i jugar, que no fos l'escola, esclar, i poder jugar, poder treure etiquetes que a vegades et posa la societat. Estem parlant d'una època que encara estava governant Franco. Les activitats que es feien abans de tots els esplais, i en el club també, esclar, eren molt programades pels monitors. I això, a poc, nosaltres ho vam anar canviant. Nosaltres volíem fer coses amb els nens, però que ells també haguessin decidit. Que si volíem nanos responsables i conscients de la seva personalitat, havien de ser ells els que havien de decidir el que havien de fer. Són els nens els que una mica hi ha el monitor, evidentment, que és el que posa la pauta o el que posa la reflexió dels jocs, donen el què fer durant les colònies. No? Els nens no juguen per aprendre, sinó que aprenen jugant. He sigut monitora durant molts anys. He fet moltes colònies i he conegut moltíssims nens.
però ha sigut una part de la meva vida més important. I realment els nens m'han fet feliç. Jo tenia 4 quan vaig començar el grup. Jo tenia 7-8. Jo vaig venir perquè la Marta m'ho va dir, sempre em deia: mirem de colònies, però tu no t'imagines una casa de colònies com les que era al col·le. Has d'imaginar una cosa com molt diferent. Jo pensava, però què vol dir amb molt diferent? Una casa de colònies és una casa de colònies. No hi ha res preparat. No hi ha res preparat, sí. No hi ha res preparat, tu no et preocupis. No t'assustis. El cos és l'hòstia, és una ostra. I jo al principi, vale, tio. Ja ho veuré, saps? Al final sí que era l'hòstia, sí, sí. Les altres colònies t'ho fan i tu aprenies a que si tenies que cuinar, que cuinaves per tots, que netejaves, que... I que fregàvem els plats, en plan, com si posem una cadena, i tu deies, separa la cadena, que hi ha muchos platos, i tots paràvem allà. Oh, això era l'inici, quan encara ens motivàvem amb aquestes coses. Ja, com ho feien que ens motivés això? Era heavy, I els dies d'esplai a poder decidir el que volies fer. Sí, és que poques vegades hi havia com no. Jo pensava l'altre dia, dèiem, ai, volíem fer creps a la plaça no sé on. Sí, vale. Vinga, ara, vale, fes creps allà. Pues mirem com fer-ho i ho fem. Per un joc triomfa i l'has fet tu. Claro. O al revés, o en un joc és un rotllo i l'has fet tu. Bueno, sí, sí, canviar, i que quan tenies això et senties com molt responsable que el joc volés, saps? No era, hem d'avançar un joc que moli un muntó. Per mi el club ha sigut el 80% de la meva vida i m'ha fet sentir més lliure que enlloc. M'ha fet ser com sóc, realment. Per mi el club va fer veure el món d'una altra manera i m'ha fet créixer com a persona. Per mi el club em feia sentir protagonista. Jo crec que mai has deixat de ser del club i que el club és com una manera de ser. I si has estat nen del club, ets del club. Vaig convèncer els meus pares de que volien anar al casal i van decidir de que anéssim a les colònies. Era la primera vegada perquè aleshores no era habitual que els nens sortissin en joc. Va ser una experiència molt forta. Vaig aprendre moltes coses. M'emociono perquè... Ells ens van fer aprendre una mica el català, que aleshores no es parlava. Recordo que en Magí i en Miquel li demanava l'hora, són 6:45, i jo no hi havia forma. M'ho explicaven, però no ho entenia. Mon pare, que havia ajudat, em sembla, una mica a pintar, perquè com ell era pintor, la casa de colònies de la illa. Això era l'era. Per mi va ser com aprendre més a viure. És molt important que tothom hauria d'anar a l'esplai. Ja me'n recordo molt de lo de la cabana. De l'arbre. L'època d'intentar... Lo de la cabana de l'arbre va ser tu, no? Que anava amb la bici allà per davant per pujar el paler allà fotent la corriola. Una corriola, ens sembla que era una idea... Superbrillants! Sí. Després jo recordo molt també de Can Cots, de les colònies d'estiu, al castell. Hòstia, el castell. El castell és com... Sí. Canviant-te la roba amb la gent, entrant de cul, que mig queies per allà, l'altre temps va, perquè no... Parlant d'espinyà... Ai. Anem espinós. No em miris a mi, no em miris a mi, Aina. Hi ha molta gent que es va espinyant allà. Hi ha una roca que es diu la roca del mas. La que me'n recordo. Ajudant a creuar els crius. A la Laia Mujica. I que es va quedar trabada. Era una pedra que relliscava molt. I jo li estava donant la mà, dic salta, estira, i va caure, i jo darrere d'ella. Pues el club, i penso que sobretot el que és el compartir i el pensar en millorar el món. Una part que sí que una mica coincidim amb el que deia la Maria, no? La part dels valors, la convivència, tot això. I després l'altra part, la part sobretot també de, no sé si us recordeu vosaltres, el tema de les eines, amb el Miquel, que era en plan, tinc que tallar això. Talla, fes-ho, ja està, ja n'aprendràs, vigila amb això altre, però... I això, doncs, vulguis que no, després també m'ha servit. Què passa, senyor? No tens la càmera, Fuerte. Què tal? Quant de temps que no us veieu, no? Molt, sí. 20 anys tranquil·lament amb la Laia, amb tu...
la tira. 20 anys no pot ser, quantes tenen? Com que sou el meu grup, avui jo també surto! Vale, a l'Aina sí que la veiem molt bé. Sí, sí, a l'Aina la veiem. I quan ens ha dit que venia, era com no! Em recordo dels jocs de les colònies, pel bosc i això sí. De nit. Sí, jocs de nit. I és que no me'n recordo les normes de cap joc, però me'n recordo de viure-ho molt intensament. I no us en recordeu d'anar a quan anàvem a excursió a Busa i dormíem fent bivac per la nit? Sí. Jo me'n recordo d'una que vam pujar i estàvem mortíssims de gana. Llavors vam anar a la masia que allà dalt, de Busa, i vam demanar a la senyora que ens fes amanides, que aquelles amanides estaven... No sé si era que teníem molta gana, però jo les recordo com la cosa més boníssima. La millor amanida de la meva vida. La millor amanida del món. Estava tan bona. Sí, sí. Jo me'n recordo molt del riu. De fet, Laia, és normal que te'n recordis del riu, perquè una vegada... Oh, caure, és veritat, sí, vas caure. I es va tirar el masco a treure't. Les guerres de merda, sí, les guerres de merda. És que crec que jo és una cosa que em va marcar tota la vida. No sé ben bé on acabarà jo, però... Això prepara per la vida. Hola, Roc. Hola, espera. Va, vinga, ataque, llet. Vinga, va. Com va anar que anéssiu a parar l'esplai? A mi m'ho va dir la Júlia. Sí, a mi m'ho va dir la Júlia, també. La Júlia em va dir, vols fer una cosa per canviar el món? Serà increïble. Vols ser bonica del club? Però em va dir que sí, em va dir que sí. Que sí. I hem ajudat... canviat el món. Sí, hem canviat el món. Com a mínim el nostre. Sol. Però com vas? Ara... Quines coses veu aprendre fent de monitors? Jo mai se m'havia acudit que els nens poguessin decidir coses. És una cosa que mai m'havia plantejat. I quan ho vaig veure, em va semblar increïble. O sigui, quan ets petit et penses que el món adult és com molt serio, no? I que hi ha com unes normes i que... A mi el que m'ha ensenyat l'esplai és que pots anar allà i realment tu crees una mica el món. O sigui, tu poses les normes. Jo crec que he après més d'ells que ells a mi, no sé. Sí, totalment. Sí, sí, sí. Hola, Roc! Roc, tu creus que els teus pares són una mica hippies? Sí. No s'equivoca. I una imatge que tinc molt xula és les colònies, quan a les hores de dinar, veure cada taula. O sigui, potser hi havia nens que anaven amb tota la cara pintada, amb plomes penjant, una altra... Mi mare em va pujar un any, vaig pujar a colònies més tard i em van pujar els meus pares. I vam arribar a Can Cots i suposo que era la tarda, hora del joc de tarda. I de cop van aparèixer un pilo de nens disfressats i els meus pares estaven al·lucinant. O sigui, era... Que guai! Sí, total. Com a nena d'esplai vaig estar en un altre grup, però com a monitora vaig estar amb vosaltres, o sigui que... Ah, vine aquí! Ué, per mi! Que consti que li hem dit dues vegades que vingui aquí. El bonic de l'esplai és que tu t'explica tota aquesta filosofia i et sembla com... Això com es fa. Però tu arribes allà i ho veus i ho fas i ja entres a la dinàmica i funciona. Per mi és això l'esplai, que tothom fa una mica el que vol, però en realitat tots estem fent alguna cosa comú. I tot té un ordre. Però no l'ordre que sempre m'entès. L'haver estat dia a dia, dissabte a dissabte, a les colònies, tot. Jo recordo, és la de la nostra adolescència, perquè al final teníem 15 anys quan vam començar. I aquest punt d'adolescència, que és quan entres a l'etapa madura com per ser adult, jo tinc un record que és que és, no sé, molt maco de tots els moments viscuts entre tots nosaltres. Jo crec que és com un tresor o un regal que ens ha fet el Clupi. Sí, bueno. Gràcies, Clupi. Sabeu una cosa? Jo vaig anar al Clupi. Jo també vaig al Clupi. I jo també vaig al Clupi. La gent que venia al Clupi, no sé, era gent molt motivada a la vida i tenia moltes ganes de fer coses i sempre sortien propostes per fer, molt divertit. Sí, és com un espai on pots fer tot el que vulguis, no? A l'escola hi ha moltes normes i a l'esplai doncs, tu volies dibuixar una cosa per fer un joc, podies inventar-te el joc que fos i dibuixar-ho i crear-ho. Sí, tenim com més llibertat de fer tot el que vulguem. Pensa que estàvem... Les colònies eren de 10 dies i no portaves roba de 10 dies, sinó portaves de 3 o 4 dies i anaves rentant la roba constantment. Passàveu gana o què? No, no passàvem gana, però era divertit entrar al rebost. I quan ens veia algun monitor, agafava una tableta de xocolata i te l'emportaves a l'habitació d'amagades. Però no li digueu a ningú, això, eh? No, sí, això crec que ho ha fet tothom. I també quan s'acaben les colònies, no sé si ho fèieu vosaltres, fem la festa major, que és l'últim dia, fem jocs de companya... Alegria, festa major...
Bueno, vosaltres veu anar al club, no? Sí. Sí. Que encara està la pintura que... Que va fer el nostre grup. Que va fer el nostre grup. Sí. Jo per això cada cop que passo li dic a les meves nenes això ho vaig pintar jo fa 25 anys. Sí, sí, amb xanques. Jo me'n recordo posar les xanques per pintar-ho de dalt. Ostres, l'època de les xanques, també sí. Que vam aprendre d'en xanques. Sí. És que la meva filla va, la gran. Ah, sí? I aquesta sensació de continuïtat m'està agradant molt. Clar. Que les cançons les canti igual i que vegi que jo també m'ha de ser... I quan li vaig explicar que havíem fet nosaltres el cançoner, bueno, super emocionada, saps? A mi això és el que ara m'està com... És movent com, més, sí. Cançonera, bueno, no sé, allà a Can Cots. Jo me'n recordo el primer cop d'arribar a Can Cots, baixar, arribar amb les motxilles amb el bus i anar a peu i uau, el riu, una sensació de llibertat. Sí. Bueno, després quan tocaves l'aigua no era tan agradable. Sí. Ara guai això després, allà era com, és tot una aventura, eh? Sí, sí. Jo són aventures que et muntes, que ara potser vas i dius, pues sí, era una presa... Un dels llocs on te jugàvem moltíssim, que hi havia la llar de foc, al Can Cots, però allà és que era, allà passàvem, jo recordo, hores. I després em ve la imatge de quan estàvem a dalt de les golfes, aquelles hores de després de dinar, ah, la migdiada, que estàvem allà amb els... Ja, no? Com no, com a nens, allò, amb els matalassos. Com a nens grans, sí. Que ara seria impensable, perquè ara em ve la imatge que allò era... O sigui, el paller, però d'alta baix hi havia com una caiguda de... Bueno, per això es ficava a l'escala. Hi havia dos jocs que s'han d'explicar, eh? Ja sé que hem saltat una cosa a l'altra. Un era Romeo i Julieta, que era super emocionant. I els tòtems era també... Bueno, i l'estona d'anar a dormir, que el llegissin, ja vaig flipar. Això era molt flipar, xulo, eh? Sí, llegir un conte, però un llibre. Un llibre, no? Un llibre. El fet que durant totes les colònies s'explicava un llibre. Jo al club me'n recordo molt d'una reunió que vam fer durant la guerra de Bòsnia, que vam recollir l'alimentació i coses així per portar. I en la reunió, que es va, tots els nanos van dir, doncs que vinguin a Can Cots, els hem de portar a Can Cots, a tots aquests nens que havien patit la guerra. No? I els monitors vam dir, vale. I vam fer tota una història amb les plaques i no sé què per anar per acollir els nens de Bòsnia. La filosofia del propi era que els nanos, bueno, els nens ho preparàvem tot, o sigui... Que et senties dia, part del, sí, de la història. Sí, un dia et tocava i aquest dia ho preparaves per tothom. I això era molt xulo perquè despertava una creativitat i també et posava en el lloc de l'altre, és a dir... Jo no m'havia trobat mai en el club i algú que digués quin joc o el que sigui, perquè tu sabies que et tocaria preparar. La setmana que ve et tocava a tu. No? Exacte. Sí. I en canvi en altres llocs, quan els monitors preparaven alguna cosa, a mi em sobtava molt que diguessin vaya rotllo d'activitat, o... Jo no ho recordo, això no. És més consumista, no? L'altra part, aquesta, el club és molt vivencial, clar, és... Sí. Responsabilitzes, no? Sí. Cada grup portava el berenar una setmana, no? Llavors, sí. La setmana abans havies de pensar què feies. Si però ho portàvem de casa o...? Sí, no, fèiem, normalment l'aleta amb xocolata. Pam, xocolata, pues, o pa amb nocilla. Qui porta el pa, qui porta la nocilla. Llavors cadascú havia de portar una cosa i anar allà... I... Doncs ara això es fa, però en WhatsApp. La diferència de com a, la comunicació d'abans, no? Sí. La llista que t'havies de fer, passar al següent, no sé què, que ara sí, no necessites telèfon. Tocar, no. És veritat que feia no tocar el següent, que trucaves aquest a l'altre. Sí, oh, sí, era un desastre. La cadena aquella, sí, sí. Ostres, ara per WhatsApp és un moment, fas clic, clic, clic. Però és veritat que fèiem la cadena. Si no... Hi havia molta implicació social també, això en el club, no? Quan hi havia qualsevol cosa de la pau, de netejar, me'n recordo d'haver anat a Sant Iscle a netejar i treure un munt de porqueria, a netejar el bosc. L'escolta en els nanos, en els nens, no? L'escolta dels infants. Quan un diu una cosa és important, tinguis 5 anys o tinguis 12, és igual, però és important. Hòstia, ara els veig superjoves, eh? Clar, és que passa això, que dius, ostres, no? Com... I són més grans que quan jo era monitora, però els veig, clar, nens. Però bueno, això està bé. Sí. Aprendre entre tots junts ha passat tu bé, no? Buscar la manera de ficar-te d'acord. Com era el vostre grup del Clubi? Tot noies. Sí. Menys el Pedro. I el Pedro. Tot noies i el Pedro. Jo tinc com dos records marcats. Un és el primer dia d'aprendre a anar amb xanques. Ostres! Sí. Me'n recordo molt d'aquell dia i d'al·lucinar de la sensació de... Estic aquí dalt, no? I m'aguanto. I l'altre és el dia de veure els emús, que normalment a una granja doncs, tens gallines, ovelles...
Però no, a la granja del club i bueno, de Can Cots hi havia emús. Llavors ja de cop tens la sensació com de que no estàs a qualsevol granja o a qualsevol masia. A mi el que més em va marcar va ser la guerra de caques. Ah, sí? Jo me'n recordo també. Quan vas arribar, guerra de caques, jo. Aquesta penya està loca, en sèrio? Guerra de caques, esteu segures? Sóc que estaven seques. Caques de vaca. No, va, clar. Sí. No, però per dins estaven toves. Quan es partien estaven toves. Jo el que recordo molt és l'etapa del circ, també. Les coses de circ, que teníem la facilitat de tenir tant de material, amb l'abast de foc, tot això a mi em va encantar. O sigui, jo tinc un record d'això super xulos i d'estar allà de nit fent tot allò d'en foc. A mi una cosa que em va, perquè jo havia anat molt de colònies ja, llavors amb aquest esplai em va encantar el fet que es fessin grups de treball de diferents edats i que els nens des de ben petits els impliquessin a tot el que són la participació de tot, de fer el dinar, de recollir, de netejar allò de fora, netejar la part exterior, cuidar el que és el nostre entorn. Com a personal, compartir, no sé, el conviure amb tots junts. I a més això, que els petits també poden participar en tot, vull dir, no és allò, ah, com és petit que no entri a la cuina, no, no. L'idea amb els serveis, no? Ah, sí. I cada dia tocava un servei diferent. I semblava com que uns serveis eren molt guais i altres eren un rotllo. Però després resulta que tots eren divertits, perquè igual et tocava aquell dia fregar els plats, però ostres, tu passaves bomba perquè liaves una allà a la cuina amb l'aigua i el sabó i tal, o sigui... També és una manera d'això, de madurar o de donar-te compte que ets capaç de fer coses que creus que no, no? De sobte de dir, ah, doncs mira... En unes colònies que va ser com érem els grans i va dir, va, però posem un nom superinfantil i el traiem els cargolets. Els cargolets. El grup de grans, els cargolets. Buamares, que és Marieta en Bosni. Això sí que em sona. Com? Buamara, que és Marieta en Bosni, un any que hi havia en els Bosni. Durant molts estius venien nens del poble a Cerdanyola, un mes, i venien sobretot al principi, pues, una mica per oblidar tota l'experiència que havien tingut i sobretot pels que tenien problemes de malalties o així, doncs aquí sí els podien ajudar. I quan estaven aquí doncs estaven a casa els nens de l'esplai. Jo per altra banda també ja coneixia una família de Bosnia i tal i una miqueta ja sabia que havien vingut per alguna cosa, no? Però quan vas allà i veus doncs, com està tot, mig derruït, veus bueno, que la gent es nota que porten uns anys que estan intentant tirar endavant, però bueno, que a poc a poc. Però per altra banda són gent super hospitalària, o sigui, va ser una experiència super positiva i ens, bueno, ens estimaven moltíssim perquè era com que els estàvem ajudant i pel fet de voler anar a veure a casa seva, bueno, no sé, va ser molt maco. Jo recordo molt, molt, jo... molt guai. Jo m'ho vaig passar molt bé, vaja. No, no sé, jo recordo que la Sònia que es va posar a estudiar a Bosni, en plan... Ah, sí, també ella? Bueno, amb un noi de Mostar. Vam anar a aprendre serbo-croata i tot, sí, amb un noi de Mostar, aquí a Barcelona. Sí, sí, sí. No deien bombone o alguna cosa així, pels carmels? Sí, sí, bombone. Dobro, dobro. Ah, mira! Dobro, dobro. Dobro jutro, que es vol dir, no? I curva, que era... Sí, sí. Era... Nosaltres no som del Clubi, eh? Som del Cucut, que consti. Bé, nosaltres som exmonitors de Cucut i bé, com a monitors doncs, coneixem el Clubi per vivències que hem compartit. Penso que entre tots els esplais de Cerdanyola, no, i cau, sempre hi ha hagut com, moltes ganes de fer coses plegats, no? I bueno, pues amb el Clubi vam estar molt de temps a la xarxa d'esplais i caus de Cerdanyola, que vam muntar el Txec, sí, que vam muntar bastantes coses i tenim records molt, molt bonics amb la gent del Clubi. Recordo dels monis del Clubi, recordo molta energia, metodologies diferents però que en essència, no, estàvem pel mateix. Sí. I recordo que quan fèiem activitats, no sé, que ens enteníem molt bé, no? I que les coses sortien bé. L'educació en el lliure, no? Penso que ens ha canviat a tots, sí, i a totes la vida, no? L'esplai. És una escola de vida, totalment. Sí, i... sí. Com ens agradava trobar-nos, no? I pensar en coses i què podríem fer, no? I per Cerdanyola i els esplais i caos. I passar-nos-ho bé, mentre sí. Pensàvem, apreníem i gaudíem, sí, i disfrutàvem. Sí. Molt. I un desig final per mi és que el Clubi faci 50 anys més, que l'educació en el lleure continuï, no mori mai, que l'esperit crític segueixi incentivant l'activitat dels esplais i dels caus, que és molt important. Bé, tu ens has d'explicar alguna cosa més, d'aquí, de les relacions entre esplais de Cerdanyola.
Bé, sí. Bé, voltes que dona la vida, al final, un cocotero acaba coneixent en el clubiense i fem família i estem esperant una criatura amb moltes ganes, la Maya. Hola! Només vull dir que l'Albert està en una del cau. Ah, sí, pues mira. La Marina era del cau. Home! Te dones compte sobretot a l'educació dels fills, que hi ha moltes coses que coincideixes, que s'aprèn quan ets petit. Crec que compartim la mateixa base de... en quant a ètica i tal, no? El clubi sempre s'ha tractat els nens i nenes com a persones des que eren superpeques. Mm. I això no passava a l'escola o no passava en altres entorns. L'aprendre a ser, l'aprendre a estar i l'autonomia de poder decidir en cada moment què vols fer, no? Hi havia uns límits, i tant. I els límits passaven també per decidir-los conjuntament a dintre del grup. Però, hosti, jo... tiro enrere i valoro tant tot el que he après, és que és una llista innombrable de totes les coses que hem après allà. Sobretot colònies. Colònies era tan intens. Aprendre també a organitzar-se com a grup, a fer alguna cosa amb un col·lectiu de persones, que no siguis tu individualment, llavors enfocar un projecte així i compartir-ho després. Això també serveix molt per la vida. Jocs de colònies, jo recordo la caravana d'indis, el castell... Oh, la caravana, que grande. Ai, el palenverinat també, acabàvem amb els braços fets caldo. El bueno, Romeo Julieta. És igual, o la típica, o la típica gincama de tastar, de veure que et foten de sabor. El castell. Era un clàssic, la primera noche que no havia preparat ningú res i s'hacia el castell. I tenies que entrar allà al castell, era una canya, et tiraves allà, te revolcaves. I el tresor també, allà al turonet. Sí. Feien moltes cabanes. Però bueno. A mi em molava anar al riu, a la presa, banyant. Oh, sí. Cada any era arribar al riu i començar a fer una presa de nou per pujar una mica al nivell de l'aigua. Sí. I eren els dos torns de colònies, a veure fins on arribava i per poder banyar-te, bueno, per tenir més espai per banyar-te. Sí. Quan fèiem l'excursió cap al Pont Cabradís, que hi havia un moment que havíem de creuar el riu. I sempre que passàvem per allà era, aquesta és la pedra del Masco. I què era, és la seu germà. Era de l'Edu. Claro. Què és la pedra del Masco? Ah, és aquesta sí, pedra. Sí. Suposo que s'abrió la cabeza, no? Que s'abrió la cabeza, que se cayó sí. Cruzando el río y se me hizo un boquete y cada vegada que passàvem per allà... No. Saps què vam aprendre molt també? Jo recordo a parlar bosni. Hòstia, sé comptar amb bosnis, eh? Compta. Jedan, va, tri, txetri, pet, txet, sedan, osam, debet, deset. Muy bien. A cuinar. A mi el fet d'entrar a cuinar i tenir les receptes, la llibreta màgica i aquell punt de, tot i haver el monitor, el punt d'autonomia d'estar a la cuina i poder anar a buscar el que cal i comptar-ho i tallar-ho i tal, ja era... És una tonteria, però avui en dia a vegades hi penso i, hòstia... És algo que he arrossegat. Què s'aprèn a l'esplai que no s'aprèn a altres llocs? A diferenciar si pots fer servir uns calçotets un dia més o no. Calcemús. Calcemús has d'anar amb un pal més llarg perquè no... Sí, i si portes algo brillant t'ataquen. Jo, felicitat. Felicitat d'haver fet algo que hagi funcionat, que ens ho haguem passat tots bé i que diguis, hòstia, que guai, que hem fet això, ens hem passat bé i així, sense cap motiu. 10 dies de colònies. Dona per moltes emocions, estàs amb molta gent, que s'aprenen coses que no s'aprenen a l'escola. I per lo principal, primer, perquè tu passes bé, i això ja és un motiu per si sol. I a més de passar-s'ho bé, aprens moltes coses. I aprens moltes coses que segurament no podries aprendre cap altre cop. Mira, Marta, dos flors com nosaltres. Bueno, Marta, recordes aquells moments al Camp de Dalt? Que jo, com a nena, em semblava superguai tot allò de... podem preparar tot el joc de tarda, podem decidir què hi ha per menjar, vull dir, totes les coses que ens deixaven fer els monis, però després com a moni crec que ho he volgut fer igual que quan jo era nena, en plan, vale, vaig a deixar el meu grup que organitzi tal, però m'ha costat més fer-ho com a moni. El que costa deixar un infant fer coses, és sí. A dir, és molt més fàcil seure la Júlia i jo i planificar un menú i planificar unes colònies que, vinga, anem a fer-ho. I hem vist la feina que hi havia darrere dels monitors pobres que... estaven a tope i intentaven que un menú fos digne i equilibrat quan l'escollíem nosaltres. Sí. Jo com a nena en el clubi he pres que després em serveixi per la vida. O sigui, a creure que sóc capaç de coses que potser un adult em veu i deia on va aquesta nena, però jo em sentia capaç. Saps, vaig a organitzar això? Doncs ho organitzava. O sigui, crec que et dona empenta, aquesta seguretat. Sí. Sí. En plan, que sí que sóc capaços, que després potser et van arreglant cosetes, però tu com a nen t'ho creus. I es nota, eh? I es nota quan estàs amb gent, tant del nostre esplai, com d'altres esplais, sí. que a l'hora de fer coses o de resoldre conflictes actuen d'una manera diferent, perquè des de
des de ben petits ho hem fet, no sé. Jo crec que també et dona com ganes de fer coses, sempre, tot el rato. No et conformes en plan... En no fer res. No, sí. O sigui, no pots tenir una vida sense fer res, no. T'apuntes aquí, t'apuntes allà, faig això, faig l'altre, tinc aquesta idea. Ja. Crec que això també t'ho dona, l'esplai. Jo penso que l'esplai em va fer tenir una infància més feliç. Que no és només porto un fill a les 4, sinó que és un món que li obres al teu fill. I serà feliç, clar, el que has dit abans. Creus que la gent que ha fet la peli ho ha fet millor que la gent que no ha fet la peli? Jo penso que no. En què aneu? En xanques. I on ho veu aprendre, això? Aquí, aquí, al club. Neu, teniu por de caure? Que ens ensenyen a caure i la veritat és que no fa mal si et caus. O sigui, quan aprens en xanques també aprens a caure? Sí, és el primer que aprens a caure, literalment. Pues t'has de caure cap endavant, doblegant els genolls, llavors no et fas mal. T'has fet mal? No. I ara et tornes a aixecar i listo? Sí. Anar amb xanques m'agrada molt perquè és una sensació molt xula. Quan et caus no et fas mal, ja que aprens al principi a caure, camines com així, com aixecant els genolls, i és molt guai. Mira, veus, això també me'n recordo. Ai, les xanques! Que bé que ens ho passàvem. Ja, mira com camina. Ah, superbons records. Sí. Cuina de Can Cors, me'n recordo que m'agradava molt el tema de la cuina. O quan cantàvem tots junts, i estàvem tots al menjador i les tocava cantar. I les estones... I les estones al costat de la llar de foc, en aquella habitació. Aquella habitació era molt xulo. Era com una mica de parèntesi, no?, de la resta de tota... I que era com molt família, perquè teníem els nostres... Érem el nostre grup, que compartíem amb més grups, però ara saps com sentir-te... Karim, no s'aixeca això. És una experiència supergenial, vas, eh? Sempre és més, suma. Sí. Un espai, el que dèiem, no?, de molt bon rotllo, on et senties realment que podies ser tu mateix, i on també va aprendre això, solidaritat. Això que acabes de dir és molt important. Jo crec que, sí, que podies ser tu mateix, sí, perquè a l'escola, a l'institut, tens altres, sí, tenies com d'actuar, i aquí, sí, teníem la possibilitat de, sí, de desenvolupar-nos tu mateix. Sí. Sí. Sent, i això donava lliure, molta tranquil·litat. Sí, sí, com llibertat, i... això. Sí, sí, molt bon jo record. Crec que aquest és el concepte clau, Marina, l'esclavat. Vinga, Julià, anem a explicar què ens sembla. Però fes una pregunta introductora. Sí, com que què es fa al club? Sí, la Júlia vol que quedi clar com funciona el club. Júlia, com funciona el club? Doncs com fem que els nens decideixin ells, seuen en una rotllana, monitors i nens tots a la mateixa alçada, això és molt important. Som tots un grup. Cadascú parla per la seva proposta i després, més que votar-se, s'intenta primer arribar a un concert. I normalment el que intentem fer és que es fa una mica de tot. És a dir, no, votem aquesta proposta i només es fa el que ha dit la Maria, no. En general s'intenta buscar una mica de tot. I ells mateixos s'organitzen de com ho faran. I tu pots tenir una idea, però moltes vegades no es fa el que tu volies. I si et deixes endur pel que ells volen fer, t'adones que es faran coses molt més interessants. I sobretot diferents dels conceptes que tu tens posat al cap. I perquè això és difícil. Perquè és molt més fàcil pensar, portar una idea i dir farem això, que escoltar els nens és el grup que decideix i tots arriben a consensos per fer una cosa tots junts. És molt més estar allà i estar present i estar pendent i saber improvisar, no? Sobretot això, saber improvisar per mi és la clau de tot. Expliques això, no? Els nens decideixen, els nens trien i hi ha gent que et diu bueno, però llavors et diran bajanades, et diran que si... què vols fer? Doncs pues no sé, anar a la lluna. I és com... mai ningú ens ha dit anar a la lluna, no. O sigui, els nens no són estúpids. Sí que potser que tinguin idees que dius, bueno, això mirem-nos-ho bé perquè anar a la lluna no ho veig factible. Tu com ho faries? Llavors ja les coses es van assentant. Però en principi els nens tenen idees i volen fer coses i saben perfectament què es pot fer i què no es pot fer i què és factible i què no. Vull dir que... sí. Quan els dones a ell l'oportunitat, ells tenen les mides de les coses i saben on es pot arribar. Quan vaig començar l'esplai, una vegada era nena i vam anar d'excursió i llavors hi havia un riu amb un tronc. I jo vaig pensar, uala, vull creuar el riu per aquest tronc. I a mig camí, quan portava quatre passes, em vaig quedar allà com, ah, no sé què fer, no puc avançar, i em vaig quedar super bloquejada, super... ah. I aleshores vaig veure venir el Miquel i vaig pensar, uau, ve a fotre'm una bronca que ja veuràs perquè estàs aquí enmig del riu. I el Miquel es va acostar i me'n recordaré sempre que em va dir, vols que t'ajudi? I em va posar la mà
i jo li vaig agafar la mà i vaig acabar de passar a l'altra banda del riu. I jo crec que allà vaig començar a entendre que l'esplai era una cosa molt diferent, no? Que en lloc del no has de fer això era vols que t'ajudi? Vols que et doni eines sí. perquè acabis de fer el que tu has decidit fer? I és guai que els nens en aquest moment en què poden tenir una ment tan lliure i poden imaginar tantes coses, rebin el suport d'un monitor, que és algú que encara no és adult, sí. o no està tan tancat, però que alhora hi posa una mica de seny, no? I llavors és guai aquesta figura sí, que et diu, exacte. Vinga, va, fem-ho així, però vinga, va, sí, tira. Però t'atreveixes a fer moltes més coses que t'atreviries en un altre context. I si tu li dones a un nen llibertat, ell posarà la responsabilitat. O sigui, quanta més llibertat li dones i més li dius, bueno, fes, ell posarà el seu mecanisme de, bueno, espera, doncs, vaig a fer amb coherència, ja que m'està deixant a mi la potestat de la coherència, doncs vaig a posar-la. Per exemple, si li tocava cuinar al grup de 5-6 anys, doncs el grup de 5-6 anys cuinava, no era, són petits, no poden fer, no. I anaven a buscar l'arròs, i el medien, i el posaven, i tal. I quan tu has fet un arròs i tens 5 anys i treus la paella, no és només l'orgull d'haver fet la paella, és que tu saps que la gent està menjant el que tu has fet. I també això et fa estar com en el món real, no? O sigui, el que tu has fet és real, ja no és, pots pintar aquesta poma, la vols pintar verda o la vols pintar vermella? No. He fet l'arròs, he participat, he fet el dinar i s'ho estan menjant. Et fa com estar al món real, et fa ser important. Et fa que et sentis que estàs participant realment en l'engranatge de funcionament. I els nens grans i petits estan junts, s'ajuden uns als altres, es cuiden uns als altres. Tu quan sorties de bon matí n'hi havia els grans pendents als petits, ajudar-se a posar les sabates. I el grup de grans sabia que en els jocs de tarda i jocs de nit, ells, encara que hi hagués un o dos monitors, eren també monitors. La gràcia de l'esplai és que els monitors es posen molt a l'alçada dels nens, no? Si ets el monitor, tu saps que tens més seny o més visió o més perspectiva, però et poses a la seva alçada, les teves idees compten com les seves, li parles al mateix nivell, l'escoltes igual que vols que t'escoltin a tu. I sobretot jugar amb ells. Jo crec que la millor cosa de ser monitor és que pots allargar la teva etapa de nens. Sí o no? Clar, i qui t'ha dit que el joc s'acaba, no? El joc s'acaba quan tens 16 anys. Qui t'ho ha dit això? Perquè el joc és la base de tot i si pots seguir jugant, segueixes aprenent. Que l'esplai és tan guai. Jo el que recordo de les colònies és que per a mi quan me la van proposar vas trobar una cosa super exòtica. Molt exòtica, vas dir, hola, això què és? Sortir d'aquí de casa, anar al camp uns dies amb més gent. Encara ara, quan parlo amb els nens petits, això, les activitats de nit eren com molt emocionants. El castell. El del castell era molt divertit. I les pelees de galls, si no hi ha de galls, no sé què veus, haurà anat fent així. Ah, sí. Ah, sí. Això es podria fer ara, eh? I caia de cul, per dir. Mira, para un moment. Maria, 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 Maria. Has arribat a temps. Vols anar al Clupi? Sí. Es deia Clupi. Com se deia? Es deia Clupi Fentil. Molt bé. És la nostra generació. Perquè nosaltres no dèiem anem al Clupi. No, dèiem anem al club. Hòstia, Ramon. Jo vaig anar a les Illes, l'última Setmana Santa que es va anar a les Illes. I llavors vaig estrenar Can Cots. Veus, nosaltres Can Cots... No. És dels joves, aquests. Jo com a pare, sí. És molt difícil, englobar en una sola frase el que va suposar el Clupí. Hi havia el Cau, que era l'altre agrupament escombra. Tu és bastant del Cau, també, no? No. La meva dona sí. Nosaltres anàvem a buscar les noies del Cau. Però si no diria... Saps que encara passa això una mica? Ah, sí? Entre esplais... Ja un cop vaig entrar al Clupí, la veritat és que l'entorn... L'ambient del Clupí, hi ha algú que enganxa. Enganxat, sí, i continues enganxat, passen els anys. Fer coses, jugar, cantar... Totes aquelles coses que fèiem el dissabte a la tarda, que no se sabia mai com acabaria el dissabte. No, ni com començaria. Era com una màgia, no? Arribaves allà i... Bueno. Sí. Sempre hi havia alguna cosa a fer. L'era aquella. L'era fantàstic. Jo és potser el record... Allà hi passava tot. L'era aquella. Jo recordo vinja del turó de l'home, tot el dia d'excursió, arribar a la casa... Partit de futbol! Tots cap al camp de futbol. Jo crec que portem una mica de tots impregnat, de cosetes petites, que no sabria dir-les.
és part d'una motxilla que portes, no?, de tota la teva vida. I que, encara que no vegis a la gent, saps qui són, no? I que quan te'ls trobes, doncs, no és que hagis de recordar el lligam de quan eres petit, però sí que hi tens aquesta... Aquest vincle. Exacte, sí, aquest vincle que et fa... que pels pocs, diferent, anys, no? Pels pocs anys que ho fas, el sí, que et marca, no? El que et marca. El que te'n recordes, sí, sempre, el sí, referent, sí, que és un sí, referent, sí, sempre, no? Sí, sí. Per mi va ser un món totalment nou, diferent de la vida de barri, de la vida era, dels anys... Clar. Jo penso que era un espai de llibertat que teníem i que mica en mica ens va crear el fer-nos grans, el tenir una opinió de les coses... Trencaven normes. Trencaves les normes i et creaves com a persona que anaves creant. I així hem sortit. I així hem sortit. Vosaltres veniu a aquest esplai? Sí. Com es diu aquest esplai? Clubi. I us agrada? Sí. I quins jocs feu quan esteu aquí? El balonmano, futbol, la pilota amiga, el mataconejo, el pistolet, el bote, jugar amb el futbol, la pilota amiga, el mataconejo, a les tasses, a la sardina, a la molla, al pi, a l'escondite. I com decidiu a què jugareu? Lo votamos, fer votacions. Quin joc del club és el vostre joc preferit? El meu és el blanco! Que no sigui l'esport, no? El barí! El barí! El barí! Com es juga a barí? Pues, vale, tres persones toquen un arbre i comencen a explicar una història i sense que es donin compte, diuen en algun moment barí i tothom té que sortir corrent. I si ens pillen fent com una cadena i ens tenen que passar fins a la gata. I per què m'he pogut salvar? Passar per baix. Sí, 15 vegades. Com se salva? Passant per sobre les mans. Del braç. Bueno, vosaltres sou pares i mares del clubi, no? Sí. I què us sembla el clubi? Molt bé. Bueno, està molt xulo, la veritat. Fa moltes coses diferents. Està por ahí, està a casa. I molt bé. Està amb nens, juga, fa jocs que normalment ja no es fan a les places. I aprenen valors que estan molt bé, que continuen fent els esplais. Amb uns monitors, que no és la relació ni amb els pares ni amb la mestra de l'escola, sinó que és una altra cosa. I això els dona una altra visió de tot. I anem moltes ganes. I nosaltres també, que anem a fer un cafè ara. Nosaltres provem avui, eh? És el primer dia. És un espai per als nanos molt adequat, molt de joc, molt lúdic, i amb molts bons companys, per tant, mala pena. Vindreu a la festa dels 50 anys? I tant! Sí, tant. Què preguntem? Ah. Oh. 15, no? Sí? Bueno, vosaltres sou els monitors del clubi. Què significa ser monitor del clubi? Molta feina al darrere i, sobretot, creure en el projecte. I divertir-te. És el plat principal de... T'agrada menjar. Depèn de nosaltres i, per tant, o estàs o no funciona. I llavors és com que et surt tot en plan molt més de tu que no pas a un altre entorn, potser. El projecte entra dins de l'individu com algo super introspectiu i és algo que jo crec que si no hagués anat al clubi, ni jo ni qualsevol de vosaltres que esteu aquí que érem del grup o qualsevol infant del clubi, que seríem totalment persones diferents. Sí. En plan, tota la gent que ha passat pel clubi, o sigui, tenim aquesta cosa en comú que és aquesta vivència especial que només l'ha viscut la gent que ha passat pel clubi. Jo crec que cada infant té el seu... Sí, que no parlarem. Té el seu record, no? Haver sobreviscut o haver fet aquest projecte durant 50 anys a través del voluntariat, a través de la motivació de les famílies, dels monitors... Jo crec que una mica t'ofereix, jo crec, l'oportunitat d'equivocar-te, no? Et deixen fer, sobretot aprens fent, saps? Amb un joc o cuinant o tal, i quan t'equivoques, doncs te n'adones tu de, vale, m'he equivocat, i després ve la figura d'un monitor que tu tens com un superreferent i t'explica, ah, doncs perquè això
tal funciona així, no? Perquè ningú t'ha vingut i t'ha dit, no, has de fer això així. O sigui, també és com el que sentim nosaltres, de que ens ho fem molt nostre, que sentim que la feina l'hem de fer nosaltres, doncs els infants també. És l'oportunitat de desenvolupar un projecte, fer un joc diferent que en altres àmbits no et deixen i t'imposen molt i et diuen, no, has de fer això i això és així. Sí, mentre... la seva. Sí, aquí, exacte, poden dir més la seva... Agafar i crear el que vulguin, de zero, intentar oferir-los el material que necessitin i vinga, pues, trenquem els límits que sempre ens posen a tot arreu. Heu de dir vosaltres què voleu fer, no nosaltres veniu aquí 3 hores i teniu algú muntat, perquè no funciona així, sinó que ja, a mesura que porten més temps a l'esplai, van ser... se'ls fa més fàcil tenir idees de què fer avui. El club i en si. Cadascú tindrà els seus records sí, concrets, però és que has tret i... el fet d'haver estat al club. I les sensacions que tenies jo d'infant quan podies anar al teu aire amb els amics i amigues. Sobretot a la casa. I anar sense cap adult que et supervises tot el rato, sinó que tu eres tu ja com a infant i feies el que volies, sobretot a les hores lliures i tal. Allò era una cosa que només em passava a Can Cots. No com a Splash, sinó com a clubi. Tenim una casa de colònies que construïm entre famílies, infants, monitors i monitores, i els infants se l'acaben fent seva, és això, pujar a casa, a desconnectar. I de tots els nens i nenes que han passat pel club i aquests 50 anys, què penseu que més se'ls hi ha quedat? La paraula Can Cots. Sí. La cabra s'ha acabat. La cabra s'ha acabat. Que Can Cots. Vine al clubi, vine al clubi, juga, salta i riu, balla fins l'estiu. Som del clubi, som del clubi, ja són 50 anys i ens els hem passat jugant. És el clubi, és el clubi, casa teva i la de tots, ets el lloc i mil colors. Som del clubi, som del clubi, ales de paper, vine i vola tu també. Ales de paper, vine i vola tu també. Vine i vola tu també, vine i vola tu també, yeah, yeah. Vine i vola tu també. Doncs jo del clubi el que més recordo és les colònies de Can Cots i entendre allà el significat de pau i de llibertat. Mua. El que avui sóc, en part, és gràcies a la meva feliç infantesa al clubi i al nostre paradís, Can Cots, per molts anys. Per mi el clubi va ser llibertat i és un exemple de com educar. Per molts anys més, plens de somriures, cançoners, camps de dalt i camps de baix. El clubi m'ha ensenyat a conviure i a estimar la natura. Jo quan penso en el clubi penso en els nens. Nens? I en lo bé que m'ho vaig passar jugant amb ells. El clubi vaig decidir entrar quan el Miquel Espàrrec em va fer tirar un albero a terra. El clubi em va ensenyar que hi ha una altra forma de fer les coses, de fer-les amb el cor. I gràcies al clubi estic on estic ara, que és on vull estar. Hola, somos Manny Juli de Colombia. El clubi para nosotros fue una experiencia increíble. Nos llevamos los mejores recuerdos de nuestra infancia. Gràcies, clubi, felicidades. Adeu! El meu pas pel clubi està ple de noms importants i de molts records. Potser amb el temps el que més em queda del meu pas pel clubi són els records i les idees que es defensaven, l'esperança en un món millor. En definitiva, recordo amb molt d'afecte el clubi, va ser una etapa molt important de la meva vida i en general molt bonica. Per molts anys clubi i et desitjo un llarg viatge. A mi el clubi m'ha ajudat a creure en les persones. Gràcies, clubi, i per molts anys. Al clubi vam aprendre el sentit de la cooperació i del suport mutu. Vam aprendre que juntes som més fortes. Felicitar-nos a tots perquè una idea de fa 50 anys hagi arribat fins avui. Es demostra que percebre amb les bones idees dona el seu fruit. Gràcies a tots per haver-la fet possible. Em vaig a córrer a la muntanya i he pensat, hòstia, el vídeo del clubi, clar, i el clubi em va fer estimar la muntanya, sobretot a Can Cots. Visca el clubi. Per mi el clubi és saber compartir,
i aprendre a créixer per ser millor persona. Fins aviat! El Clubi m'ha ensenyat a perdre'ns i no desesperar. Del Clubi jo sempre recordaré les cabanyes al bosc al costat de Can Coll. Gràcies, Clubi! Gràcies, Clubi! Gràcies, Clubi! Gràcies, Clubi! Aupa, Clubi! Ole! Aupa, Cucut! I es mou, es mou, es mou! Com una palmera, es mou, es mou! Sou, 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 sou